Naturalment, com deia aquell senyor, les idees dominants són les idees de la classe dominant i la conseqüència és aquesta. La classe dominant valenciana és una classe agenollada, ha estat sempre una classe agenollada davant de Madrid, i això ha prosperat, ha estat divulgat. I la gran feina a fer és com pensar, combatre, dissoldre tota Aquesta classe dominant és el que heu anomenat amb tanta fortuna el búnquer Barraqueta. Bé, el búnquer Barraqueta no és exactament la classe dominant, és el búnquer Barraqueta i alguna cosa més. El búnquer Barraqueta en última instància són mitja dosena de persones, 4 desgraciats i dos neuròtics, o potser tots som histèrics i s'ha acabat, i que realment pesen en la mesura en què han tingut el suport de determinats organismes oficials o determinades plataformes de mitjans de comunicació. Ara la classe dominant és una cosa bastant més consistent i més seriosa que tot això. No era precisament, suposo, la classe dominant el que et va cremar a tu en Efísia l'any 62 en unes falles? No, va crear... Sí i no, al mateix temps, perquè és que aquesta classe dominant, és dir, aquest búnquer Barraqueta de què parlàvem sí que respon a la mentalitat de la classe dominant, no són la classe dominant, són uns manobres, però respon a la mentalitat de la classe dominant. Allò de la falla aquella, doncs mira... On va ser? A quina falla et van cremar? No, em van cremar una petita falla ambulant que feien una gran desfilada, que es diu la cabalgada del Ninot, i em van cremar davant mateix de l'Ajuntament de València, on des del balcó presidien totes les autoritats, des de l'arquebisbe fins al governador, els alcaldes... Van aplaudir tots? Segurament, sí, jo no hi era. Encara que m'hauria agradat molt veure-ho, saps? Et van cremar perquè havia sortit al País Valenciano, no? Sí, i el curiós és això, perquè van fer aquesta cerimònia, aquesta mena d'auto de fe inquisitorial, precisament per un llibre, que és el País Valenciano, una versió castellana, i que en última instància no és un llibre, no és dinamita política, sinó un llibre, és una guia, un llibre descriptiu, o, això sí, amb una càrrega desmitificadora, de tòpics que no va més enllà. I per què es van enfadar tant? Precisament perquè aquest era més diguem-ne fàcil de projectar damunt la gent. Una broma sobre una festa o sobre un menjar o sobre una coseta de tipus folclòric que no parlar-los d'un problema polític o d'un problema històric. És a dir, el País Valenciano apareix exactament els mateixos mesos que nosaltres valencians. Tota aquella cerimònia de la confusió la van centrar justament en el País Valenciano, que és un llibre innocent, i no en absolut sobre nosaltres valencians, que era el llibre que sí que tenia una gran càrrega d'intenció política a tots els nivells i que encara avui doncs, és un llibre que afortunadament, jo n'estic molt content d'això, és un llibre que encara es reedita i encara es ven. Malgrat els resultats a les eleccions al País Valencià, malgrat que em sembla que hi ha hagut han pintat a la façana de casa teva aquest estiu els ultres, tu mantens esperança de que els valencians recuperaran la seva identitat? Sí, jo no solament mantinc l'esperança, si no la mantingués ja hauríem plegat, perquè seria lluitar de la desesperada, i jo aquest esperit, diguem-ne, no mentir, o per dir-ho més valencianament, saguntir, doncs no és una cosa que anés amb el meu caràcter, no? Però sí, i a més el dir una altra cosa, és a dir, hi ha hagut un bon resultat, és a dir, el treball no ha estat no solament el meu, sinó també de molta més gent, que és clar, no s'ha de centrar tot en la meva persona, ni de bon tros, sinó tot el que s'ha fet des dels darrers 15 anys ha donat un gran resultat positiu. Jo crec que sense tot aquest esforç d'aclarir idees, de redescobrir l'idioma, de fer cursets, de publicar llibres, de recepts, si vols, o el que sigui, etc., que s'ha fet en els últims anys. Per exemple, aquella manifestació monstre del dia 9 d'octubre que es va fer a la ciutat de València, que jo he criticat des d'altres punts de vista, no he criticat, millor dit, no he criticat la tal manifestació, sinó que
he posat objeccions a la interpretació que li han donat, però evidentment que aquella massa immensa de gent, probablement la manifestació més multitudinària que s'havia fet mai a València, però mai en temps de la República ni mai, doncs d'això no s'hauria produït. Però esclar, ells tenen consciència de que són país valencià, aleshores el que sembla que costa molt és que tinguin consciència de la seva relació amb el Principat. Mira, aquest és un problema que naturalment s'explica també perquè no és un problema que surt ara, sinó que s'arrossega de temps, però de temps que podíem fins i tot dir un parell de segles. No té una virulència, no comença a tenir virulència, sinó probablement al segle XIX. Hi ha unes polèmiques entre Víctor Balaguer d'una banda i Teodor Llorente i algun altre valencià d'una altra, i que és molt característic, és molt significatiu, que l'actitud dels valencians eren una actitud, tots uns i els altres eren poetes de Jocs Florals, de la Renaixença, etc. La diferència és que els valencians es negaven a polititzar la Renaixença. És a dir, una cosa molt comprensible si penses que el senyor Llorente no deixava de ser el representant a València, primer de Cànoves del Castillo i després del senyor Silvela, és a dir, més diguem-ne, sucursalista no podia ser. És evident també que el senyor Víctor Balaguer feia una cosa similar, però una cosa també, el plantejament no era personal, sinó diguem-ne, d'actituds globals. Aquí això es polititza, la Renaixença es polititza i esdevé catalanisme polític. Allà aquella gent es resisteix. Aleshores, a partir en aquest moment i en polèmiques successives hi ha un cert enfrontament entre la gent del Principat i la gent del País Valencià. Sempre suposo jo que arrossega aquella cosa tipus etnogràfica que els pobles veïns sempre mal parlen els uns dels altres i totes aquestes coses, i valencià i home de bé no pot ser, i català si no te l'ha feta te la farà, i totes aquestes bromes. Doncs sí, mira, però tot això va lligar també amb un amor propi local, un patriotisme local comprensible fins a un cert punt, però en fi, desenfrenat, i que és allò de que el nom de la llengua no volem que es digui català, és a dir, valencià i coses similars. Però tot això no és la mateixa llengua, i d'aquí el segon pas és dir que no és la mateixa llengua i coses per l'estil. És clar, tot això té una possibilitat, tenia una possibilitat i la té evidentment de correcció, que és que funciona l'escola, tu. I que la gent sàpiga llegir i escriure és un problema de cultura, no és un problema, no és un altre problema. I efectivament, a mesura que aquestes qüestions han estat clarificades a base de llibres, de conferències, d'opuscles, d'articles de diari, d'on siga, doncs s'ha anat guanyant terreny, això és evident. És a dir, que avui doncs continua havent, naturalment, i per això estan tan exasperats aquesta gent, continua havent valencians que diuen no a aquesta cosa. Ara n'hi ha molts més i cada dia més de la gent que té les idees clares, el qual no vol dir que sigui gent que de seguida s'apunti aquella cosa dels països catalans en la secció política. Tot això és un altre tema, però sí la identificació el reconeixement de la identitat, diguem-ne nacional, començant per la lingüística i per la cultural, doncs sí, es produeix gradualment, evidentment. Si ara analitzàvem com s'ha produït, veuries que començar per la universitat, i era lògic. Era la gent que sabia llegir i escriure, era la gent que va poder tenir primer accés al coneixement dels problemes i ja no sé, un llibre de filologia romànica, senzillament. I d'aquí doncs, com ha anat prosperant tot això.